Cristina Cubero i estic enganxadíssima a la caixa tonta d'aquí, de Ràdio Arenys. Us convido que no us perdeu el programa. Petonets! Doncs com hem dit anteriorment, a l'inici del programa tenim amb nosaltres el plaer d'entrevistar a Jordi Planas. Ell és actor i productor, en el que doncs, ha treballat produccions com Gran Hotel, La Riera, que encara doncs, el tenim ja amb aquesta quarta temporada, Ahir de Telecinco, Los Misterios de Laura... De moda, també, El cor de la ciutat, Temps de silenci, en teatre doncs, també amb Romeo i Julieta, La importancia de llamarse Ernesto, Terra baixa. I ell ha estudiat interpretació a l'Institut del Teatre de Barcelona, interpretació a l'escola Nancy Tuñón... I també doncs, ha realitzat alguns cursos al Hollywood Actors Studio de Los Angeles. El presentem, no podem esperar més. Molt bona nit, Jordi. Bona nit, Joan, com esteu? Com estem? Molt bé, encantats de tenir-te aquí amb nosaltres al programa de La Caixa Tonta. Escolta'm, com estem? Com va tot? Bé, molt bé, treballant, cosa que avui en dia poder dir que estàs treballant és un autèntic luxe, amb la cosa no hi hauria cap queixa. sens dubte, això és avui dia doncs, una de les claus, no? És un privilegi poder treballar avui en dia, i més d'actor. I del que t'agrada, i tant. Exactament. Escolta'm, tu quan eres petit ja volies ser actor? Sempre he volgut ser actor. He volgut ser actor i escombriaire. Què dius ara? Escombriaire, però crec que volies escombriaire precisament perquè quan passava el camió de les escombraries i hi havia aquella màquina allò que treia les escombraries sí. I les posava cap a dintre el camió, i era com una espècie de cosa màgica per mi, quan era petit, que suposo que anava relacionat després amb les arts escèniques, no? El que passa que quan vaig creixer una mica més, saps què? Ho canviarem per un teatre en lloc d'un camió d'escombraries, però sí, de petit volies escombriaire. Sí, home, vulguis o no, també estàs exposat al públic, eh? Sens dubte. I escolta'm, una feina ben honrada, eh? Des d'aquí, una llança a favor dels escombriaires que... Però si jo volia ser, o sigui, per suposat, què farien sense ells? I tant. Ens quedarien els carrers de brossa, no? O sigui, per suposat. Sens dubte. Escolta, i des de quina edat vas començar tu a pujar damunt d'un escenari? Jo de petit vaig començar a fer teatre amb el grup de teatre amateur de Sant Hilari, de Sacalm, i allà ja m'agradava, però esclar, els pares que vols fer actor, jo tinc un molt bé primer estudiar i després ja en parlarem, no? Però ja des de petit tenia aquesta falera, aquestes ganes d'ensenyar i de veure i de com es feia i totes aquestes coses. Mm. I a mesura que vaig anar creixent, els meus pares van veure que la dèria no em desapareixia, sinó que anava increixent-lo. I clar, com arribes a una edat i dius, no, és que ara ja soc major d'edat i vull ser actor, després ja no hi ha res a fer, ja la cosa està data i beneïda. Mare meva. Doncs això és el que podem veure ara mateix, no? Que la cosa doncs, va viento en popa, gràcies a Déu. Sí, a veure... Normalment en aquest mundillo sempre es veuen les coses positives, no? Sí, tot l'esforç que hi ha darrere, que de fet la gent no té per què saber-lo, és una cosa... Però hi és. Però hi és, i tant que hi és, i saps?
molta pedra per aconseguir resultats que tampoc te'ls garanteixen. Tampoc et garanteixen que després de picar pedra et vinguin els resultats. Però bueno, jo sempre he sigut del parer que si hi ha esforç, hi ha d'haver resultats, sempre. Coneixes aquesta sintonia, no? Suposo. Una sintonia doncs, que podem escoltar cada tarda a TV3. I és que ja estem a la quarta temporada de La Riera, senyores i senyors. Ja estem a la quarta temporada de La Riera. 4 anys, 700 capítols. Com passa? Com passa el temps, mare de Déu, senyor? I les coses que li han passat al Sergi des de l'inici de la temporada. És, Jordi, moltes coses. Moltes. Ha donat unes quantes, de voltes, ell, també. Sí, però el més divertit, per, en aquest cas, com a actor, és que li han passat moltes coses molt diferents. Per tant, és divertit, com a actor, no sempre quedar-te amb una cosa, amb una línia recta, sinó que hi hagi diferents línies a les quals poder tocar, riure, plorar, enfadar-te molt, desesperar-te, fins i tot, doncs, no sé, poder fer escenes d'amor, poder fer escenes tristes, no sé, el fet que hi hagi tant de colorido, diguem-ho així, en un personatge com a actor és un plaer, és un autèntic plaer. Doncs què et sembla si repassem una miqueta la feina de Jordi Planas i d'en Sergi de la Riera? Molt bé. Escoltem-ho. T'equivoques, eh? T'equivoques. Com a xef, la meva responsabilitat és garantir el nivell dels serveis. I si la teva vida personal interfereix en la bona marxa de la cuina, hòstia, si m'hi ficaré. Ei, pots pujar de peus que m'hi ficaré. A veure, ara, potser el problema no és del plat, potser el problema és teu, eh? Sergi. Home, és que és veritat, Juanjo, s'ha posat de cul amb aquest plat i no pararà fins que el retirem de la carta, coi. Si preteneu presentar-lo així, et dic ara que no es farà. Per què? Per què? Hem de fer el que tu vols. Jo crec que és un error mantenir el menú Can Riera, ho sento. Amb la carta normal ens va molt bé. Cristina. Jo no penso renunciar al menú Can Riera, eh? Jo per fer la carta normal no em quedo aquí. I t'ho dic amb totes les lletres perquè m'entenguis. Si elimines el menú Can Riera, me'n vaig. No diguis burro, però si no tens res a perdre. No has dit que se t'havia posat bé? Doncs no sé per què n'hi agrades, no? Res, no la deixis escapar, que de vida només n'hi ha una. Ja. Un xef no fa esperar els seus clients. I un xef no dona merda als seus clients. Ah, però esclar, això tot és igual. Que tu busques la rendibilitat, no, Cristina? Tu, Cristina, exactament com collons has acabat el món de la restauració si no en tens ni puta idea, eh? Gràcies per voler-te amb mi. Encara que només sigui aquesta nit. Sens dubte, grans moments que has donat a la pantalla, Sergi, i també, doncs, a Jordi. Els dos. Perquè, vulguis o no, també, suposo que un cop et poses amb la pell del personatge, doncs, canvies totalment de registre, no? Perquè és una feina, també, doncs, teva. Fer-lo sí, realitat, però... fer-lo creïble, el personatge. Lògicament, quan tens un guió... Bueno, tu has d'aplicar com a actor un guió i un personatge. Hi ha moltes coses que en Jordi, en aquest cas, no diria ni faria mai de la vida, perquè soc bastant diferent en moltes coses en Sergi Guitart. Per tant, tu les has de buscar, les has d'interioritzar i fer-les teves i creure-te-les al màxim, perquè si no aniria malament. O sigui, el que has de fer és que aquell personatge la gent se'l cregui 100%. Què és per tu, què ha estat per tu i què està sent per tu el pas d'en Sergi per la Riera i per la teva feina ara mateix a la Riera de TV3? Home, jo crec que ara he fet cosetes a Madrid, he fet cosetes a TV3, però jo crec que aquesta és l'oportunitat de la meva vida. Jo crec que tothom, tota la gent que m'hi hagués sector, o actriu, se li haurien de donar en aquest sentit els 15 minuts de glòria que tothom crec que hauria de tenir. En aquest cas m'hi van donar 4 anys de glòria, però ostres, és una oportunitat bestial, és una oportunitat majúscula. Ja ho repeteixo, he fet altres coses, però no un paper i d'unes característiques com aquest, amb un bagatge de 4 anys, amb una sèrie de companys, poder treballar amb una sèrie de companys, el David, el Pere, la Mercè Sampietro i un llarg Cristina Plazas, bueno,
llarg, etcètera, d'actors i d'actrius, que és un autèntic. És un luxe. Un autèntic poder treballar amb ells. Sens dubte, i jo crec que estàs fent una gran tasca, perquè, home, després de 4 anys estan al peu del canó i també la resta d'actors, no? Perquè, de veritat, que jo veig la Riera cada migdia, no? I, uh-huh. I la veritat que, si me la perdo, doncs la miro al vespre. Uh-huh. Sou una gran plantilla, Una gran plantilla. No, i a més a més, el fet que, per exemple, aquests últims dies de la Riera hem fet xifres de 700-800 mil espectadors, hi ha 1 milió de persones que ho mira per internet, hi ha un share que així es valora les audiències, altíssim, molt més alt, i en un moment que és extremadament competitiu, on la competència posa tota la carn a la graella, doncs passar a ser primers i, a més, amb 20 punts de diferència amb el segon, és perquè crec que s'estan fent com a equip, les coses molt ben fetes. I això es nota i es traspua. Vull dir que doncs, quan... Ho celebro per la part que em toca. Quan molta gent, doncs, que hi parlo, doncs, t'ho comenten, no? Dius, ostres, a més que hi ha gent de totes les edats que mira la Riera. Vull dir que és una sèrie, doncs, que veu gent d'un gran ventall d'edat. Sí, i el més curiós és, veient el target de la gent que mira la sèrie, perquè això ho saben en estadístiques i audiències i totes aquestes coses, el més curiós és que és la sèrie de TV3 que més presència d'homes ha tingut. Abans de la sèrie se les miraven molt més les dones que els homes. I aquesta, hi ha un percentatge, és cert que el percentatge de dones és més alt que els homes, però sí que és cert que hi ha molts homes que miren aquesta sèrie, o sigui que molts homes i de moltes edats. Per tant, és molt interessant, la veritat. Com és un dia de rodatge a la Riera, Jordi? Doncs mira, un dia de rodatge és arribar... Normalment jo sempre tinc les primeres, per tant, em llevo a les 5:50, 5:40... Em dutxo i surto de casa, directament. Després me'n vaig al bar de la tele, esmorzo i entro maquillatge i vestuari. Em maquillen, em tallen els cabells, em preparen, em deixen arreglat per sortir per la tele i ja passem un text. I a partir d'aquí anem gravant seqüències fins a les 3 de la tarda o bé fins a les 7 de la tarda. Carai. Els dies. Carai. I quan arribes a casa, el que fas és dines o sopes, depenent del dia, i tornes a estudiar pel dia següent. Repassa. I aquesta és la meva vida. No em veia gaire bé, és la veritat. I ben content que deus estar? No, estic encantat de la vida. El problema és com que... La voràgine aquesta del dia a dia. Sí, que... i com que són curs de malassentar alguns... Per exemple, jo soc un cul de malassentar, llavors no només faig la Riera, sinó que estic amb altres projectes ho sé, i amb altres coses, i després, clar, hi ha dies que dius, no sé si es pot fer córrer tot, però bueno, s'intenta. No pares. Per exemple, fa poc, doncs, també... Bueno, t'hem vist al Gran Hotel. Sí, el de Gran Hotel va ser una sort perquè vaig poder gravar a l'estiu. Per tant, gravat a l'estiu, com que no treballava a la Riera... Aprofitaves, clar. Tinc meitat de vida a Madrid i meitat de vida a Barcelona, doncs estava a Madrid i vaig gravar a Gran Hotel. Però, per exemple, Aida, em va coincidir gravar Aida mentre jo gravava a la Riera. I eren 4 dies de rodatge a Aida, i va ser una setmana frenètica, perquè era dilluns Barcelona gravant la Riera, dimarts, o sigui, dilluns al vespre marxa cap a Madrid perquè dimarts graves a Aida, dimarts al vespre marxes cap a Barcelona perquè dimecres graves la Riera, dijous al vespre graves a Aida a Madrid, divendres graves al matí la Riera i a la tarda graves a Aida a Madrid. Va ser una setmana de bojos. De bojos, no? Això era una locura. Però s'ha d'aprofitar. Home, escolta, el tren no passa 2 vegades, que diuen, eh? Per això mateix t'ho dic, i com que ja sé que aquest tren passa molt poques molt vegades... Molt poques, Jordi. S'ha d'agafar el tren com passes. Ai, sí, tant, i que bé que ho fas tu, escolta, i que bé, i que ho puguis fer. T'ho agraeixo molt. No, perquè, ostres, ets un tio que s'ho curra, home, per favor.
No, jo crec, home, crec que tothom s'ho treballa. No sé exactament com ho han fet els altres. Jo sempre, la meva pregunta, quan jo era més jove, sempre preguntava, com veia alguns actors que treballaven, deia, però com ho han fet? Com ho han fet? I et deia, treballant, no paris de treballar. I arriba un punt, a vegades, que dius, és que jo no sé què més fer ja per arribar a que em donin una oportunitat. Però, bueno, sempre, si penses, sempre hi ha alguna cosa més que pots fer. Sempre, encara que sigui una cosa cada dia, per el teu futur. Anar llaurant, poc a poc. Exactament. I al final s'acaba recollint. Més petit o més gros, però s'acaba recollint. I tant que sí. Escolta, Jordi, quina és l'escena potser més agraïda, de moment, que recordis d'aquests anys a la Riera? Alguna? Perquè, clar, en tindràs vàries. Que tens uns bons companys. Tens uns companys. És que, a més, és tan divertit que amb aquesta gent. és que t'ho passes molt bé. Llavors, escenes agraïdes, jo crec que n'hem tingut moltes. Encara que sigui d'enfadament, Perquè, clar, per exemple, a la cuina jo puc fotre una ràfaga de crits, però 5 minuts abans de gravar aquella seqüència estem tots ha-ha-ha-hi-hi-hi-hi-hi-hi-hi-hi. I després resulta que hem d'estar superenfadats. No sé, sent desagraïdes, hem gravat moltes. Home, déu-n'hi-do, Un plaer gravar amb companys, no sé, on es pot treballar tranquil, on es pot treballar sense cap tipus de pressió, de, no sé què, no, ni un crit. Ostres, per tant, això s'agraeix. Es treballa molt i molt bé, molt bé. I alguna escena així que recordis, allò que l'estaves veient tu, no sé si et veus tu després algun cop allò... Sí, que em veig, em costa que em veig, sí. I sí, perquè hi ha actors que els hi costa, els hi costa allò de tornar-se a veure. No, jo crec que tots. És lògic, és lògic. A tots els actors costa. Però, bueno, jo crec, o sigui, jo em vaig de veure, per veure què és el que funciona i el que no funciona, per després poder-me corregir. Si no em veig, no ho sé. I tant. I trobes a faltar, no sé si trobes a faltar a la Maribel, a la Montse Murillo. A veure, amb la Montse tants Murillo... Tants anys junts... Hem treballat 4 anys junts i va ser molt divertit, perquè la Montse és un encant de persona. I sí, es troba a faltar, el que passa que això és una màquina que no para mai. És una roda, no? Que no para. La trobes a faltar un dia, però el segon dia ja no tens temps, personalment la puc trobar a faltar, però ja no tens temps de trobar-la a faltar, perquè això és una roda que no para, i si tu no t'aboques amb la roda, és possible que la roda pugui amb tu. Per tant, tu el que has de fer és seguir rodant. Ai, sí. Escolta'm, deixa'm posar-te alguns moments divertits que tu comentaves, que com que us ho poseu també a la Riera, doncs què et sembla si recordem alguns moments també divertits de les gravacions de la Riera? Som-hi. Xuleta a la sang. Ara fort. Estàs fent llum a la sang. No, és xuleta. Xuleta. Espera, no és meva, talla. No és meva. Què deies? Jo m'ho sé de memòria. Tinc molta memòria. No són les meves frases. Aneu a la cambra frigorífica i feu una mica d'inventari. M'anoteu aquí tot el que hi ha. Però... Reu-vos-ho amb calma, oi? Que si esteu allà una bona estona. Perdoneu-me. De pensar-ho només que se'm va la cambra. És evident que la sèrie ha crescut. M'agradaria obrir-te el cap i treure't el cervell per veure com és un cervell tan... Degenerat. Sens dubte bons moments, Jordi, que van succeint durant els rodatges. Grans moments. Aviat per TV3 veureu un programa que el presenta el Roger de Gràcia, sí. Que es diu La Meva, i han vingut un dia a rodar tot un capítol de la Riera, o sigui, tot un dia de rodatge de la Riera. I veureu, es podrà veure molt més detallat com es fa un capítol de la Riera, i veureu els riures i les tonteries que arribem a fer aquí dins. Home, escolta, és normal, i també per alliberar tensions va de conya, perquè moltes hores de rodatge, moltes hores junts també, i que també va bé alliberar tensions i passar una estoneta també agradable i riure plegats. Sèrius com toca estar sèrius i riure com toca riure.
Ens pots avançar alguna coseta o què? O no? No deixen, no deixen els guionistes avançar no deixen, alguna cosa del teu personatge. No ja ho sé, ja ho sé, ja ho sé. Alguna coseta, allò... Algun dia s'arreglarà el tema amb la mare, amb la jefaza, amb la mare, amb la Mercè Sampietro? Sí, jo crec que sí. Algun dia, no? Jo crec que costa, sí. Costa, perquè mira que va darrere, pobre. Intenta arreglar sí, les coses. Sí, algun dia, allà, algun dia i no faltarà gaire. No faltarà gaire? No faltarà gaire. Ai, carai, aviam, aviam si... Si arriba en un moment, doncs, esperat, també. Encara queden algunes baralles, però, bueno, ho arreglarem, ho arreglarem. I amb qui et portes millor? Amb el Claudi? Amb l'Ernest? Amb qui es porta millor? Bueno, en Lluís el tenim por ahí. A la vida real o en Sergi? En Sergi, en Sergi. Amb qui es porta millor? En Sergi, jo crec que es porta millor amb l'Ernest que amb en Claudi. Crec. Claudi és punyatero, eh? Sí, perquè en Claudi va més a la seva, l'Ernest està més preocupat. En Claudi és un tio, tot i seu germà, sempre ha anat molt més a la seva. Per mi, jo crec que en Sergi i l'Ernest, que també estan al restaurant, tenen molt més en comú que en Claudi. Crec que sí, crec que en Sergi es portaria més bé amb l'Ernest que amb en Claudi, sí. I escolta'm, ara ha arribat al bater i ho ha fumut tot a l'aire i escolta'm, ara només faltava que aquesta setmana engegués a Campistraus el menú que tant havia costat d'arreglar. Però hi haurà conseqüències molt greus. M'imagino. Hi haurà conseqüències gravíssimes. Hi haurà represàlies. No, principalment pel meu personatge, perquè evidentment hi haurà un gir properament, hi haurà un gir... Jo calla, que jo m'imagino alguna cosa, però jo no vull dir, però bueno... Tremendo, dintre de molt pocs capítols... Jo dic que en Sergi gir... presenta la dimissió o alguna cosa, Jo no sé, perquè clar, després de tant de temps de lluitar, de seguir amb la línia del restaurant... i de que ara arribi després ja de moltes vegades de fotre-hi pedres al camí el senyor Batea i ara arribi ja amb l'última, que aquesta ja és l'última, doncs no sé. Jo crec que aquesta serà l'última vegada que l'Enric Batea em posa problemes. Carai, esperem que així sigui, però no, espero que no acabeu malament, vull dir, en el sentit de... No, bé no acabarem. No, això segur, però... però que no hi hagi allò... molta sang. En aquests... No, sang no arribarà al riu. Així m'agrada. Doncs també doncs, és un personatge que ha entrat aquesta temporada i que déu-n'hi-do la batalla, la guerra que està donant. No, i a més és un plaer treballar amb el Lolo Herrero. I és un crac. És un autèntic plaer treballar amb el Lolo perquè és un encant. I després em poso d'aquella cara tota sèria i el que t'ha de dir i el que et diu de text que dius és que t'encarà la cara. Ja veus. I amb els germans de la sèrie, però com actors, com us porteu? Home, compartim camerino, què t'haig de dir? Mare meva. Tots tres, el mateix camerino, el David Selves, el Pere Arquillué. El Pere Arquillué, sí. I el mateix, i esclar, bueno... És fantàstic, perquè parlem de mil coses, parlem de futbol, que si parlem d'això i que passem d'allò altre, i tot. Parlem una mica de tot i és fantàstic. Són, com a la vida personal, vaja, són molt bons companys, a part de brillants actors, que això ho sabíem, però és un plaer, és un autèntic plaer treballar amb ells i, a més, compartir camerino amb ells, és fantàstic. Sens dubte, una família, doncs, ben avinguda, tant a fora molt com a dins. Molt benvinguda. De les càmeres i es nota. El que passa és que en Claudi, a la ficció, en Pere Arquillué, déu-n'hi-do, és un personatge però que crea addicció, perquè la gent també li agrada això. Sí, de, hòstia, a veure què fa. Aquesta sèrie és el tirar la marxa, tirar molt la marxa. És com que en Claudi és un personatge que li fa molt la marxa, sí, evidentment, la gent li agrada el marro. Escolta'm, però abans de la Riera, deixa'm comentar-te que també havies fet molta ràdio. Molts anys de ràdio, la ràdio m'apassiona. Molts anys de ràdio. I no sé si la trobes a faltar, perquè vas estar a Los 40 Principales, vas estar a Flashback, Los 40, Flashback, Flashback 105, Catalunya Ràdio, a les tardes...
Bueno, lògicament per la teva professió també, doncs, has fet doblatges d'anuncis televisius i radiofònics, però el tema de la ràdio, com va començar el cuquet de la ràdio? Perquè un cop entra aquest cuquet costa molt que surti, eh? No, és que no surt. És un cuquet que es queda sempre més dins. No, a la ràdio jo vaig presentar-me al concurs de locutors dels 40 principals, i el vaig guanyar. I al guanyar-lo, durava el contracte d'un any als 40 principals. I vaig començar a treballar als 40, per proximitat, jo vivia a Girona en aquells moments, per tant vaig ser 40 a Girona, 40 a Barcelona, després vaig marxar un temps a 40 a Madrid, vaig tornar a 40 a Barcelona, i després des de Barcelona vaig començar a fer altres experiències radiofòniques molt grates i molt divertides. Trobes a faltar una mica a l'estar potser més amagat? O no? No, suposo que no, perquè t'agrada ja també. Ja dius que sí. Perquè el micro és el que té, no? Té aquesta màgia, no? De la ràdio té la màgia, doncs, de crear, no? Una mica no, aquest univers. I té l'anonimat. A la ràdio et poden escoltar un milió de persones i tu pots sortir al carrer perfectament. Sense a la tele et veuen un milió de persones i, home, també pots sortir al carrer. El que passa és que la repercussió és diferent, lògicament. Totalment diferent. Escolta'm, una pregunta que fem també als convidats del programa. Tu creus que un programa televisiu de qualitat està renyit amb l'entreteniment? Un programa... No, per què? Perquè, doncs, a vegades es comenta, doncs, que això és per passar l'estona, no? O no em diu res. Oh, bueno, però és que la tele també ha de ser per passar l'estona. Exacte. Però pot ser per passar l'estona i que sigui de qualitat, no? Pot ser per correcte. Passar l'estona i que sigui una... Aquí està. Una deixalla de programa, que ja n'hi ha. Ja n'hi ha, sí. I em sembla molt bé que tinguin el seu públic i que la gent se'ls miri i que la gent faci el que... Amb això jo soc molt liberal, que la gent faci el que vulgui, que la gent, si no té ganes de pensar i té ganes de que els distreguin un rato amb qualsevol tonteria, doncs tu, i te tenen un mans de distància i pot posar el que vulgui. Ara, que la qualitat no ha d'estar renyida amb un programa que sigui... o sigui, que l'èxit no ha d'estar renyit amb la qualitat, evidentment que no. Vaja, crec que a la cadena catalana, o sigui, a TV3, hi ha bastants exemples de programes que arrasen d'audiència i tenen nivells de qualitat que superen el 8 sobre 10. Sens dubte. Crec que està molt bé. Sens dubte. Tu què mires actualment a televisió? Quan tens temps? Perquè deus estar bastant ocupat. Miro informatius, i miro la Riera, i miro... soc un malalt, o sigui, he descobert una nova vocació que jo no la sabia, que és l'economia, o sigui, em xifla. Mala època per això, perquè ara hi ha unes cavil·lacions... La macroeconomia m'agrada molt la macroeconomia. Després, tertúlies on hi hagin grans economistes o que es parli de coses econòmiques, jo me'n puc menjar 200 o 300, perquè m'encanta, o sigui, m'encanta. M'agrada molt. Niño Becerra, Josep Ajram, Gaire Liviedna, o sigui, tots aquesta gent com fan tertúlies i totes, me les empasso totes. I escolta'm, un programa així que, ara que no ens escolta ningú, que algun cop hagis vist així fent zapping d'aquests, que potser, doncs, no són tan... Ah, sí, però no tinc pas cap problema. Sí, el que, el Sálvame's i tot això? Sí, sí. Si algun dia a la tarda allò que porto 2 hores estudiant i després dic, va, vaig a veure una mica, i de puf, poses allò a les 7 de la tarda, així, és que... poses... I pilles el Sálvame i sí, el deixo posat i penso veure... Nosaltres aquí, al programa, som... No és que siguem defensors, però és que és el que diem, hi ha d'haver de tot. Mira, fa poc parlàvem amb la Lídia Heredia o amb el Xavi Coral, sí. I comentaven això, vull dir, poses una estona d'aquest programa i mira, tu desconnectes d'una estona del que estiguis fent, vull dir que serveixen sí, també no, d'evasió total. No tinc cap mania, sí, a vegades que ho mires i dius, a veure què passa, no m'entero de les folklòriques i totes aquestes coses, no és una cosa que tingui molt control. Sempre han existit. Però per passar 5 minuts i acabar de berenar i dir, a veure què passa,
les tens ràpid i mires, i això tant, és el problema. I sí, tant, sí, i tant, sí. I tant. És que sempre han existit aquests programes, vull dir que... No, sí, de fet, existiran. Sempre existiran. Sí. Són programes que, de tant en tant, doncs mira, les xafarderies, no?, que diem les iaies... No, les xafarderies, en aquest sentit, com que hi ha programes que se les foten entre ells, a mi m'és igual. A mi, això ja és una altra cosa. Algú vulgui entrar al circ perquè representa aquest programa, li paguin uns diners i vulgui entrar en aquest circ, em sembla molt bé. A mi el que no m'agrada, personalment, és quan algú que no vol entrar en aquest circ se'l grava d'amagat, se li fan fotos d'amagat i totes aquestes coses, quan no vol entrar en aquesta roda. En aquesta roda, sí. Ara, la gent que vulgui entrar, siguin actors, siguin famosos, siguin el que siguin, qui vulgui entrar, serà fantàstic, que hi entrin. Ara, jo no. Jo no hi entraré, perquè no, perquè hi ha una cosa que és sagrada, que és la meva vida. La intimitat. La meva vida privada és sagrada, però la meva vida privada no es toca, i ja està. Escolta, i en Jordi Planas té algun hobby? Així, doncs... Home, no! Soc humà. Sí, tinc molts hobbies, sí. Bueno, esports et refereixes? Sí, o... esports o, jo què sé, doncs, la guitarra... No, la guitarra no, veus? Amb això soc bastant negat. Amb coses d'arts manuals soc la cosa més negada del planeta. Fins i tot cuinant, soc la cosa més negada del planeta. Qui ho diria? Ara, qui ho diria? Qui ho diria? Home, però, ja et veiem allà fent uns plats tan suculents que, escolta... Doncs, no. No ho diguis, perquè, escolta... No us creieu res que la tele tot és no, però sí, a la meva vida m'agrada molt jugar a tennis, m'agrada molt esquiar... Mm. Bueno, són possiblement els dos esports que he fet més i que m'agraden més. El tennis i esquiar tinc molta afició, molta afició. I de música? Com anem? Música m'encanta, la música. Jo sense música em moriria. Sí que ets un gran melòman. Sí, m'agrada molt la música i vull saber com van les llistes d'Anglaterra i vull saber qui és el número 1 i vull saber això serà un èxit i això no serà un èxit i aquesta és molt bona i aquesta no m'agrada gens. Sí, m'agrada molt la música. I no sé si tens ara mateix també alguna pel·lícula així per veure, així que digués que ens vulgui recomanar. Alguna pel·li així que estigui mira, en estrena? O... Jo soc dels que quan estrenen pel·lícules espanyoles, jo vaig al cine a veure-les directament. És que res, perquè al viure a Madrid conec molts amics meus, molts companys meus, alguns fins i tot que venen a la meva colla, o es dediquen a la producció de les pel·lícules, o són els actors que surten a les pel·lícules. Lògic. Llavors, he vist aquest cap de setmana... Bueno, vaig veure la setmana passada a La Crana Enamorado, que surt l'Àlex González, sí, que som amics i col·legues. Vaig anar a veure aquest cap de setmana Combustión, que també surt l'Àlex González. L'Àlex González, sí. I tinc ganes ara de veure la de nova de La Cuixet. La Cuixet, sí. Que són, simplement són dos actors. Sí, però tinc moltes ganes, a més. A la Candela no la conec personalment, el Javier Cámara sí que el conec personalment, és un tio fantàstic. És un crac. Tinc moltes ganes de veure'l, tinc moltes ganes. Déu-n'hi-do. Bueno, de fet, acaba de guanyar el premi del jurat. Però vinia amb... de plata al Festival Sense Destinar. De Màlaga, sí, de Màlaga. Sí. Doncs jo també tinc ganes d'anar-la a veure. No sé si vas anar a veure la de l'Almodóvar. Sí, l'he vista. I què tal? Si és una pel·lícula espanyola, normalment l'aniré a veure. Una pel·lícula que va portar bastanta controvèrsia, en el sentit aquest... Sí, va portar bastanta controvèrsia, certament. És diferent. No és el millor que he vist de l'Almodóvar, exactament. No, jo tampoc. No és el millor que he vist. Ho he de reconèixer. Mira que m'agrada, eh? El que passa és que jo vaig llegir les crítiques que havia fet... El País. Per exemple, amb Boyero, el País. El fotíem per terra. Tan al revés que després vaig fer la pel·lícula i vaig dir que, a veure, dic, entenc el que diu... Però tampoc n'hi ha per tant. O sigui, si ja vas a veure el que vas a veure. És com anar a veure Superman i dir, home, hi ha un tio que vola. Ja, però és que és un Superman. Sí. Però és el mateix si vas a veure la pel·lícula del Almodóvar, que ja la defineixen, perdó per l'expressió, però és que ell mateix la va definir així, com una mariconada. Sí, ho tal qual. Ho va definir així, eh? Ho va definir tal així. Tal qual, sí, sí. Després, si ell mateix defineix la seva pel·lícula com això, que acabo de dir, després veus al cine amb la condició de veure el que acaba de dir ell, no? Acabes sí, sí. De, que n'hi has de veure una tal, doncs. Ves al cine amb aquesta idea. I mira, és passa. No és la millor, però passa.
Tu que estàs a Madrid també, com vius aquesta confrontació, que tampoc ben bé és una confrontació, no? Però aquesta, diguem-ne... Catalunya-Madrid? Sí, Catalunya-Espanya i tot això, no sé si... A Madrid ho és copses. Inexistent. És inexistent, oi? Sí, clar. Inexistent em refereixo que els ànims estan molt més calents a Catalunya que no a Madrid, perquè a Madrid, o sigui, la gent és com... hi ha coses que ni s'enteren directament. No, que també us haig de dir que la informació a Madrid arriba molt, molt esgada, eh? Ja. Aquí a Catalunya estem molt ben informats. Mm. Sí, molt ben informats. La gent es preocupa molt més de saber de coses. Saber... La gent fa més la seva. Però no he tingut cap tipus de problema. Cap, cap, ni un. És més. Tu vas allà a fer gran... xocolata com porres, tranquil al bar i no, sí, no, no diuen i, res. Sí, pots, pots parlar una mica de tot i si parles amb coneixement de causa que el tinc, la gent t'ho accepta i fins i tot amb algunes coses fins i tot les poden compartir, d'altres no te les compartiran, però bueno, d'això se'n diu democràcia, que la gent pensi en el que vulgui, amb respecte, això sempre. Que la gent pensi en el que vulgui, i no he tingut cap tipus de problema, repeteixo, és més, hi ha gent de la meva colla que va a la Ramon Llull de Madrid per aprendre català. Mhm. O sigui que no... Molt bé. No podem fer cas només del que diuen els del que diuen. També està bé de tant en tant agafar un AVE, arribar-te a Madrid i veure la realitat del carrer, sí, que és diferent. Sens dubte. Si no, jo quan vaig anar-hi fa un temps, doncs, veia, ostres, tampoc... és aquesta alarma social que hi ha, no? El Madrid ens va voler, no sé què... I Bueno, Madrid no és ni Ana Botella, ni Esperanza, no, Aguirre, ni Rajoy. No. És una realitat ben diferent, eh? És una realitat ben diferent. Sí que hi és, lògicament, però Madrid és molt més que això i moltes vegades molt per sobre d'això, molt per sobre. I tant. Escolta, Jordi, per anar acabant, tens alguna... Sí, coseta així en ment? Alguna cosa de futur, proper, sí, teatre? Sí. Teatre, tele... no tinc molt temps, el fet de compartir la meitat de la vida a Madrid fa que és complex, clar, sigui complicadíssim el teatre. La tele, sí, la tele aquest estiu que faig vacances de barriera, doncs hi ha dos projectes a Madrid i segurament doncs tirarem cap a Madrid a gravar dues sèries de televisió. Una segurament la rodaré a França. Molt bé. I l'altra la rodaré a Madrid capital. Molt bé, clar que sí. I no parar, tu. I no parar, mentre es pugui. Ja s'encarregaran de que pari, per tant. Això sí. Mentrestant... que te quite lo bailao, tu, que te quite lo bailao, com diuen. Abans d'acabar, deixa'm posar un tall de Gran Hotel amb Jordi Planas. Som-hi. Molt bé. Me asombra que tengan el cuajo de enviarle después de haberme desairado como no me había desairado nadie nunca. Esa es precisamente la razón de mi visita, señora. Los integrantes de la sociedad de fundadores del círculo, todos ellos, cada uno de ellos, quiere pedirle disculpas. Así me han encarecido que se lo diga. ¿Y a qué se debe este súbito y colectivo cambio de opinión? Han recapacitado, señora. Y entienden que usted no es culpable de un azar desventurado. ¿Cómo podría sospechar que su maestra Sala fuese el asesino del cuchillo de oro? No. ¿Y me trae algún otro recado, además de esa petición de excusas? Sí, señora. Mis representados esperan que se sume usted al grupo de fundadores del Círculo de Mediodía. No. Dígales que les agradezco el detalle. No he concluido, señora. Sens dubte, Jordi, també una gran sèrie, Gran Hotel, eh? Un muntatge una gran sèrie amb grans companys, eh? I a més a més amb un equip productiu, per exemple, l'Amo, el jefe, diguem-ho així, de Bambú, que és la productora que fa, sí, Gran Hotel i fa moltes altres sèries, el Ramon Campos, d'una sensibilitat i un tio excel·lent. Un tracte excel·lent. No tinc cap tipus de queixa amb Bambú, ans al contrari. Fantàstics. No, i a més que és una sèrie visualment molt agraïda. Sí, està molt ben tractada. De fet, el capítol aquest que han posat, sí, és dirigit per una catalana, per la directora catalana Sílvia Kerr. Sí. O sigui que em sentia com a casa, perquè entre la Sílvia Kerr, el Pep Antoni Muñoz, el Llorenç González, tots allà que els cinecos de Sanissos parlaven català, i dic, cony, estic a Madrid i tots parlen català aquí.
Veus que bé, escolta, què més vols? Cosa que sigui, és com treballar a casa, tio, estic treballant a casa. Ja que està. Bé, clar que sí. Jordi, escolta'm, Jordi Planes, se'ns ha acabat el temps, però no sé si vols afegir alguna cosa més abans d'acabar. No, que gràcies per la vostra paciència i per la vostra atenció. Home. I que endavant, i que molts èxits. Ens ha encantat poder-te entrevistar. Recordem doncs, que en Jordi Planes té una pàgina web, que és jordiplanes.net, si no m'equivoco. jordiplanesactor.com. Actor.com, això mateix. Sí. Doncs allà hi trobareu doncs, també el Twitter, el Facebook i tota la seva informació doncs, allà, a l'abast de... Connectadíssims estem. De tothom i tant. Això és el que avui dia el 2.0 doncs és el... Home, de fet... Una cosa que mai ensenyaven als Estats Units quan hi vaig estudiar era la famosa paraula networking. Networking és portar precisament la teva feina a través de les redes socials, encara que alguns no hi creguin gaire, però qui tingui alguna reticència amb les redes socials, que sàpiga que és el futur. Que s'ho faci mirar, perquè és cert, va molt i molt bé. Si la saps, si la saps utilitzar... Si la saps portar bé, lògicament. Jordi Planes, de nou, gràcies per atendre'ns, molta sort, molts èxits i endavant amb totes les que facis. Gràcies, de tot cor. Una abraçada. Adéu-siau.